Este és molt bonico, t'agrada? Jo sí que m'agrada. Me'l quedo. Molt bé. Mira, Eva, te porto este bono que m'han donat de l'Ajuntament. Això val per a si? Claro, i tens un descuento de 5 euros. I va per totes les compres? Sí, t'has de gastar mínim 10 euros. 5 els poses tu i 5 el bono de l'Ajuntament. I pots reunir tots els que tinguéssiu a casa. Ese xic me sona. A mi també, ja que ara m'és familiar. I damunt porta els bonos. Mira, jo també els porto. Venim a comprar en els bonos. Me dones un bono? És que m'ha agradat una cosa. Vale, ja, es pren. Buenas. Hola. Ja veniu a comprar en el bono, no? Sí.